Art a l'aula és un dels tres finalistes dels Premis Zapping de Catalunya d'aquest any en la categoria de Televisió Local. Els guardons, que enguany arriben a la 22a edició, premien la qualitat audiovisual. El programa Dolor Televisió és un projecte que contempla la creació d'obres d'art a les mateixes escoles per part de reconeguts artistes. Els alumnes que van participar al projecte són de cinquè de primària, d'11 anys d'edat, i de gairebé totes les escoles de la Garrotxa. Els artistes realitzaven tallers plàstics a les aules i de diverses disciplines. L'acció es va fer conjuntament amb el Fons d'Art Galeria d'Olot. Juntament amb Olot Televisió són finalistes els programes Diada dels Pilars Caminant de la Mercè, de TAC12, la Televisió de Tarragona i Autèntics.cat, del Punt Avui Televisió. L'Art a l'Aula va ser una experiència perquè, sobretot pels nens, treballar amb ells és molt divertit, molt agraït, però clar, fer un desplegament d'un programa de televisió en una escola doncs té el seu què, no? tant per nosaltres com per ells. Llavors, a més a més, siguent un projecte artístic, encara era més experiència per ells, no? perquè havien de pintar, relacionar-se amb l'artista, fer-li preguntes, bueno, i els preparatius que hi ha al darrere, doncs també molt, Are molt divertits. The... Tècnicament eh, uh, és es bastant complex, el que comporta quan arribes a una escola nova, què és el que farà l'artista, t'has d'adaptar als artistes i als nens. I el, el que vam fer al final va ser eh, resumir aquesta tutoria de dues hores en un programa de, de 10 minuts, i el que vam fer va ser donar molta importància als grafismes, perquè es tractava d'un programa artístic, i per tant eh, tenia molta importància donar-li aquest to pictòric que volíem donar-li, a part d'uns colors molt vius, molt, molt infantils, com era el, el tipus de programa que fèiem. Durant els últims anys, Olot Televisió ha fet una aposta decidida per apropar-se als joves amb diverses accions que han donat els seus fruits i que han estat reconegudes. L'any passat, la televisió de la Garrotxa ja va ser finalista dels Premis Apping amb el programa Joves i què, que segueix en antena, i el 2011 també ho va ser amb I per què. En tots dos casos, els joves són els protagonistes. Pel sol fet de ser finalistes dels Premis Zapping, penso que això ja és un premi, no? perquè s'hi presenten molts canals, molts projectes, i que Olot Televisió, que som una de les televisions locals més petitones del país, doncs, eh, pràcticament cada any en som finalistes o tenim algun reconeixement pel producte que, que estem produint, doncs això ens fa que estiguem molt contents i molt orgullosos. No? I des d'aquí també felicitar els altres dos finalistes, els companys d'Atac 12 de Tarragona i els del Punt Avui de, de Barcelona. Fins avui, Olot Televisió ha guanyat un Premi Zapping. Va ser l'any 2012 amb el reportatge El somriure de Jaume Sant Llorente, rodat a Bombai, a l'Índia. Els Premis Zapping són uns guardons que concedeix de l'Espectadors Associats de Catalunya i premien la qualitat audiovisual.